El president de l'Associació d'Editors del País Valencià, Rafael Domínguez, va ser l'encarregat d'inaugurar el Fòrum Digital del Llibre Valencià. Les jornades es van organitzar per a reflexionar sobre els canvis que les noves tecnologies introduiran en el món editorial. La digitalització dels llibres, la distribució per internet i els nous aparells digitals de lectura sembla que canviaran el sector. Com ho faran, en quin grau i amb quina velocitat, van ser les preguntes que s'intentaren contestar durant les dues jornades. Ante la inquietud de todos los editores, la insistencia, el preguntar el qué pasa, qué no va a pasar, ante las noticias que todos los días están apareciendo en todos los sitios, para ver cómo se va a resolver. Desde luego es un problema que se nos viene encima, que viene, que está ya ahí, que los grandes grupos editoriales posiblemente lo tienen resuelto, pero que las pequeñas editoriales, como ocurre aquí en la Comunidad Valenciana, pues existe un cierto temor de cómo hacerlo. No se sabe el coste, ni cuándo, ni el tiempo, qué vamos a hacer, cuando lo que verdaderamente va a ser una revolución en el libro y que va a cambiar todo el sistema del libro, tanto la producción, la comercialización e incluso la venta. El fòrum va tindre com a seu els locals de la Biblioteca Valenciana, al monestir de Sant Miquel dels Reis de València. A la inauguració del fòrum va assistir la directora general del Llibre, Arxius i Biblioteques. Sílvia Cavaller va assegurar que els canvis en el món editorial semblen inevitables. En aquest sentit, Cavaller va destacar que, igual que el món empresarial, cal que les administracions es modernitzen i s'adapten als nous temps. Per part de la Direcció General del Llibre, Arxius i Biblioteques, hem impulsat polítiques i mesures destinades a aconseguir que les biblioteques i els arxius valencians no queden fora d'aquest nou món, ple de possibilitats sorgit de les noves tecnologies digitals i de la seva difusió mitjançant internet. Des de polítiques i mesures, esmentaré en primer lloc la creació de la Biblioteca Valenciana Digital, Vivaldi, com a repositori o AI, per tal de facilitar al màxim la difusió de tot el món de les obres literàries i científiques més rellevants i significatives del patrimoni bibliogràfic cultural valencià.